Tots tenim capacitats diverses. Tots tenim capacitats vàlides. Totes les persones som necessàries perquè la nostra organització funcioni bé. Per això, nosaltres iniciem aquest projecte, el projecte Capacitats Diverses, per assegurar que totes les persones tenim les mateixes oportunitats a la nostra organització. Quan vaig començar a treballar va ser un despertar una altra vegada, un despertar la vida, un despertar il·lusions. Perquè és molt important per a les nois i noies que tenen capacitats a treballar més. Soc una persona que si no demano ajuda, millor, però tinc que ser clara jo mateixa, conscientment, que tinc una disminució física i no puc fer segons quines tasques. Llavors, per demanar ajuda no passa res tampoc. Perquè encara no entenem que una persona amb un trastorn mental pugui ser una persona normal i corrent i tenir una vida social i en parella i laboral completament normal. De fet, penso que si jo no hagués perdut la visió, tindria més o menys la mateixa vida que porto ara. En relación a las instituciones, me gustaría decir pues que no buscan empleados solo por una discapacidad para llenar una cuota. Animo a que provin a fer les tasques o a entrar en llocs de treball, a veure si ho poden fer o no. Quan t'acostes a una persona i la mires com a persona, hi ha moltes possibilitats de que vegis, en comptes d'una discapacitat, una gran capacitat, no? Thank you.